que hacen su trabajo también. Porque es raro que la ambulancia no se vaya aún. No, han mirado. Es raro cuando la ambulancia, ¿no? Los verdes i diu que si en vida no en té qüestió. S'ha de comunicar. O deu estar caminando. Com ja no està tenint ja. Perquè li he preguntat al Jordi, que estava sol, i aquest d'aquí també m'ha dit que no sé què m'ha dit, que estava dient una cosa. Això ara s'ha dit tot, ara encara que aquí el que ha passat que estaven dormint a la creu. Hi ha les màquines de tristetes aquí, pintant l'antic per la baix, com havia passat. Deuen haver passat pels tubos, deuen haver forat o alguna cosa, deuen haver forat o alguna cosa o altra, i deuen haver pogut arribar per medició del tubo i l'interior. Ben bé, Llavors tenien la protecció del tubo